Els Premis Horta Guinardó han arribat enguany a la 30a edició. El districte ha volgut reconèixer un any més les persones, entitats i col·lectius que treballen per la millora de la vida ciutadana i sociocultural en aquest territori. El primer dels premiats va ser l'Escola Mare de Déu de Montserrat del Guinardó per la tasca duta a terme durant 50 anys amb joves amb necessitats educatives especials. Només volíem agrair a totes les persones i entitats que han anat confiant en l'escola durant aquests cursos, al districte, a les autoritats, a les famílies. Tot seguit es va lliurar el premi a Jordi Mitjana i Ferrer per la seva implicació en la vida comunitària del Carmel i en la recuperació de la Festa Major. No puc oblidar del meu passat a les entitats, de Trabucaires d'en Perot Rocainarda, dels Diables del Carmel i de l'Associació de Veïns del Carmel, que és on va començar tot. Moltes gràcies per aquest premi. El darrer premiat va ser el grup d'estudis de la Vall d'Horta i la Muntanya Pelada, el POU, per la defensa i divulgació de la història i patrimoni del districte. La nostra principal prioritat és de que puguem divulgar la història dels barris i el seu patrimoni i amb un afany més aviat divulgatiu, encara que fem recerca. La regidora Mercedes Vidal va destacar la feina de tots els premiats que repercuteixen la millora del dia a dia dels barris. És tan important, no? Doncs la tasca educativa com la tasca de recuperació de la memòria històrica o la recuperació i la revitalització de les festes d'un barri com és el Carmel. L'acte va cloure amb una foto dels premiats junt amb els regidors i consellers del districte.